El meu pare era Pedro Solsona Garcés. I ell se dedicava a treballar a la terra, el que era la faena dels masovers. I va viure així fins el seu final, l'any 47. Tenia 45 anys. Pues mon pare li diuen José Fàbregas Juan, que per tots era conegut com Pepe el Pintor. Mon pare sempre s'havia sigut d'esquerres, crec que era d'esquerra republicana. El tenient d'Albocàsser li va agarrar mania a mon pare perquè se va enterar quan pintava que havia sigut republicà i va dir este pintor caerà com un pajarito. Qualsevol era sospitós de ser maqui si no estava en una població. A la de llei de Jugues, qualsevol que no estés en un poble era car de canó, podien disparar. La llei de fugues el que servia era per a justificar morts premeditades. N'hi havia moltes incongruències en el propi relat. Per una banda, els informes eren pràcticament idèntics. També resulta molt sospitós que tantes persones intentaren fugir. Resulta molt sospitós que totes les persones que intentaven fugir eren mortes. No hem de repetir la història. No l'hem de silenciar, s'ha de saber, perquè si no, tot això no canviarà. I no tenim lluita. I la nostra manera de canviar i que aquest mite i que els guerrillers els faci el que realment se'ls ubiqui on es mereixen és parlant, trencant aquest silenci, que el silenci és el que fa és por.